la comparsa més nombrosa. Té la premi 1 per 1000 i és per el País de l'Arpa Castell Ciuró. A la carrossa més nombrosa. Moltes gràcies. Avui amb la 11 guanyen el premi a la temàtica més actual. Pesa, pesa, eh? Un fort aplaudiment per ells. Fem l'entrega al tercer premi amb la dotació de 7 euros al Rubi Font. Fort aplaudiment per ells. Els motocers a la millor carrossa d'aquest carnaval 2015. Radio Swing! Nice, brilliant.